Reprenem, si us plau. Fet els 5 minutets. Va, som-hi, que se'ns acaba el temps i encara queda una miqueta. Una horeta, perfecte. Bé, doncs quan vulgueu ens tornem a posar a lloc i fem l'última hora. A veure si amb aquesta pausa no acabem excessivament cansats, sobretot vosaltres. Bé, ja hem vist una mica doncs, el que eren els marcadors socials, eines que poden ser utilitzades doncs, per recopilar els enllaços, informació, documents que a nosaltres ens interessi per poder-los compartir i classificar. Aquesta és una de les, o és un grup de les eines, un grup d'eines que cada cop s'utilitzen menys, però quan les decideixo treure de les presentacions, la gent em pregunta per què no els poso. I quan les poso, la gent em diu que ja no s'utilitzen. I per tant, dius, bueno, les posem, les passem per sobre i així més o menys estem contents tots una mica, d'acord? Són el que serien els espais a la creació de grups de treball, d'acord? Els grups de treball que serveixen per debatre sobre diferents aspectes, sobre diferents temes. Serien els típics fòrums on tothom pot col·laborar, però sense format fòrum, sinó la creació de grups a través de Google o de Yahoo, són els dos més coneguts, d'acord? Ja dic, són eines que s'utilitzen cada cop menys, ja tenen la seva trajectòria, fa uns quants anys s'utilitzaven molt, que serveixen per fer discussió, línies de discussió, d'acord? L'avantatge, què ens aporta això respecte a altres eines o quin és el fet diferencial, una mica seria que tradicionalment, quan participem en debats o quan volem debatre sobre un tema, ho fem a través del correu electrònic. Ens comencem a escriure correus electrònics, es produeixen cadenes de correu electrònic que un diu, l'altre contesta, el següent respon, sobretot quan són grups més grans. I, evidentment, per acabar una mica doncs, guardant o tenint el repositori del debat, el que acabem fent és guardant els correus electrònics. Si és un debat que és molt llarg, podem emmagatzemar d'un únic debat 30, 40, 50 o centenars de correus electrònics. Això fa que sigui poc pràctic. Sobretot, recuperar la informació, saber quin és el correu electrònic, on es deia això, altre, qui va dir què, i per altra banda ens ocupa espai al correu. L'avantatge de gestionar qualsevol d'aquests grups és que no has de guardar els correus electrònics, sinó que tu pots accedir a la pàgina de Google Groups o Yahoo Groups i buscar el que estaves, la conversa que vam tenir per correu electrònic. D'acord? Sí que realment es gestiona per correu, però es pots anar esborrant. Està aquí guardat tot. És l'únic avantatge que té. Això es pot fer amb altres eines? Sí. Si només és un tema de debat, només de debats, bueno, es pot utilitzar tant el Yahoo Groups com el Google Groups. No m'hi entretindré gaire. Si algú té algun dubte en particular, doncs que el plantegi, no tinc problema, al contrari, de contestar-ho. Però ja dic, és aquelles eines que un se les pot estalviar, però sempre hi ha algú que els hi agrada, d'acord? Digues, espera't, que agafem el micro. Per treballar projectes amb diverses persones que estan a l'administració, gent que participa de fora, etc. Un tipus de... Per treballar projectes, quin tipus de projectes? Debats i fòrums i tot no, això? Un no, un projecte en concret, estàs amb un... Jo treballo tot el Departament de Cultura. Sí. I treballem un projecte concret i participa un dissenyador, un il·lustrador, sí, uns que fan uns textos, són gent de fora del departament i d'altres de dins del departament. Llavors, debatem determinats temes, però també tenim uns documents que ens interessa compartir. I crear i gestionar col·laborativament. Sí. Jo utilitzaria qualsevol, com al final acabes fent un producte, utilitzaria, per exemple, un Google Drive o un Microsoft SkyDrive, perquè al final diferents professionals poden aportar en aquell mateix document o producte. Si a banda d'això hi ha documents que no són pròpiament un Word, perquè ens entenguem, a un Excel, sinó documents d'imatges o el que sigui, tant una com altra eina també et permet aquest fet repositori. Per tant, es pot guardar, pot fer de magatzem. Jo utilitzaria qualsevol d'aquestes eines a priori, sense conèixer el cas concret.
Bé, qui de vosaltres utilitza el Doodle? Doodle, no Google. Doodle. Aquest Doodle. Amb D. 8 o 9. 10, 11, 15, 20, bueno, uns quants. Qui els utilitza per temes de feina? Molt bé, ja són 5 o 6. Ja en són menys. Bé, el Doodle és l'aplicació que tradicionalment es fa servir per quedar per dinar o per sopar. És una eina tan senzilla com això. Però, evidentment, si fos una eina que servís per quedar per dinar o per sopar, no l'hagués posat com una eina que pot fer servir l'administració. No tindria cap gràcia. Per què pot servir un Doodle? Per gestionar dies de reunió. La típica reunió que un diu, podem fer aquesta reunió dilluns a les 10, dimecres a les 12 o divendres a les 8 del matí. D'acord? I a més, això va a 30, 40, 50 persones. I la pregunta és, quan us va millor? I cadascú comença a contestar, a mi m'és igual, a mi només el dilluns, a mi qualsevol... Si fos el dimecres, però en lloc d'aquí no sé... I aquella persona que ha comès la imprudència d'enviar el correu electrònic per convocar 40 persones amb diferents opcions, ha de fer de repositori, ha de recollir les respostes i es torna ximple. Per què? Doncs perquè un cop ja pensa que ho té, la meitat dels que hi han contestat comencen a enviar correus dient escolta, que et vaig dir que els dilluns em anava bé, però no, em va millor el dimecres. I l'altre que dius, mira, que jo no podia venir però puc venir només el dilluns. I ja hi som. Perquè quan ja tenia la data tancada, les modificacions. I no només això, amb tant embolic de correus, sempre se'n deixa algun pel camí. Sempre se'n deixa algun pel camí i ja la tenim, ja l'hem liat. No surt la cosa com havia de sortir. Aquesta aplicació permet coordinar aquestes reunions, però també serveix per coordinar altres coses. Per exemple, si nosaltres... Coses quotidianes, ja veieu que no estic fent grans projectes de gestió ni coses d'aquestes. Si volem saber a la nostra unitat qui farà pont, ara no perquè no n'hi ha, ja se'ns han acabat els ponts, però bueno, pel Nadal, no? Qui farà festa el 23 i qui farà festa aquestes coses, vull dir, els dies aquests més o menys que encara podem gaudir-ne si hi ha aquesta disposició, doncs, bueno, qui estarà o qui no hi serà? Doncs bé, tenim l'Excel, l'Excel de les vacances el transformem en l'Excel del Nadal, però clar, potser no ens acaba de fer el servei. Clar, direu, doncs bé, fem un Excel al Google Drive i obrirem un Google Drive per fer això. Dius, home, tampoc cal. O sigui, ara no cal complicar la cosa perquè si l'única finalitat és saber quan farem pont o quan farem festa el dia 23 o el 30 o no sé quan, no cal obrir un Google Drive. Doncs fem un ús d'una aplicació una mica més senzilla, una eina fins i tot que no és necessari que ens donem d'alta, ningú. No és necessari que ningú es doni d'alta, ni tan sols qui ho crea, d'acord? L'única cosa que haurà de fer la persona que ho crea, el creador de l'esdeveniment, perquè ens entenguem, és facilitar un correu electrònic perquè les respostes hi pugui accedir, d'acord? Pugui accedir amb aquell esdeveniment que està creant. Per tant, sense donar-se d'alta, si de cas la manera més senzilla de fer-ho és veient com funciona això, entraríem al Doodle. Veieu? Fixeu-vos. El tenim en català, també. No totes ho tenen. Què hem de fer? És molt senzill. Primer de tot, planifiquem un esdeveniment. Jo no m'he donat d'alta, eh? No estic, o sigui, jo tinc un compte, però no m'he registrat, estic usuari lliure. Posem el títol. Vacances Nadal. Lloc. Girona. Descripció és opcional. El meu nom, bueno, vale, no passa res. I el correu electrònic. Ja veieu que jo continuo sense donar-me d'alta. I el que jo faig és posar sobre un calendari
els dies en els quals jo vull saber si farem o no farem pont. Posem del mes de desembre, d'acord? He marcat en un calendari el 22, 23, 29, 30, els altres no perquè són festius o caps de setmana, llavors ja no cal. Fixeu-vos que jo puc posar aquí una hora, unes hores, és a dir, si fossin unes reunions, podria posar la reunió a les 10, a les 12, a la 1, a l'hora que volgués. En aquest cas no m'interessa. I ja he creat la meva enquesta. De manera que jo ara se'm crea un link. El que m'està preguntant en aquest pas és si és una enquesta bàsica, com aquesta, ja puc saltar a l'opció següent i si no, doncs he de fer alguna cosa més de configuració. Però és una enquesta molt senzilla, d'acord? Fixeu-vos que el que m'està dient és utilitzeu la vostra aplicació de correu electrònic per enviar manualment l'enllaç perquè la gent pugui respondre. O si no, aquí dins pots anar posant totes les adreces de correu electrònic. Imagineu que en aquest edifici d'aquí de la Generalitat de Girona, que hi ha molta gent, algú volgués saber... Això, fora. Algú volgués saber tot el personal de tot arreu, de qualsevol departament, qui estarà o qui no estarà. Doncs malament rai si ha d'anar copiant aquí baix els correus de tothom. Per tant, el que farà és un enllaç que hi enviï directament des del seu correu electrònic o el posi a l'intranet o el posi on correspongui. Fixeu-vos, aquest és l'enllaç. Aquest enllaç jo el puc enviar per correu, en aquest cas imaginem que me l'he enviat per correu i l'he obert, poso el meu nom i jo dic que faré festa sempre, veus? Tinc ganes de passar uns Nadals llargs i deso. Doncs molt bé. Conforme anem omplint això, imaginem l'Anna, doncs mira, vol fer festa cada dia també, d'acord? I anem fent així, està d'acord perquè li he donat molts dies de festa, això sempre agrada, no? I així aniríem fent tots, d'acord? Per tant, anem veient, això és una aplicació, una aplicabilitat, en té moltes, aquí a la imaginació ens hi posem, anem veient de manera quin és, qui tindrà festa i qui no. Imaginem, doncs no sé, la companya de l'Anna, a formació, doncs que només fa un dia de festa i ens va quedant aquest resultat, d'acord? Veieu com va quedant això? Sí? Bé, fins aquí tot bé. Imagineu que l'Anna d'aquí uns dies, no sabem per què, determina que vol fer un canvi i que en lloc de fer tantes vacances, com l'Isabel només fa un dia, doncs aquell dia vindrà. Va a l'aplicació a través d'aquell enllaç que té el seu correu i ho modifica. I el dia que la Isabel treballa o fa festa, ella vindrà. Ho veieu? I al final se'ns queda una imatge de tothom. Hi ha un comptador que ens diu cada dia hi ha dues persones de vacances, en aquest cas. O a qui li anirà bé aquest dia la reunió? Doncs ja fa un comptador, fa un resum. Clar, algú dirà. Algú dirà i amb molt d'encert. Igual que jo he modificat lo de l'Anna i lo de la Isabel, puc fer trampes i començar a esborrar-vos lo de tothom. Jo vull fer vacances i els altres no en fareu. Bé, això farà que la valoració del curs baixi perquè us he tret totes les vacances. No és així. Jo no us trauré les vacances. Evidentment que ho podria fer. Jo podria anar al lloc de l'Anna i dir no, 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 l'Anna no farà vacances perquè no em ve de gust, perquè no ens parlem i la Isabel tampoc. I jo seré l'únic que faré vacances. D'acord? Què? No, es pot editar directament des de amb l'enllaç. Tindrem un enllaç i es pot editar directament. Clar, vosaltres direu, home, llavors això no és gaire segur. Escolteu, l'Excel tampoc ho és, eh? Podeu fer el mateix, eh? Vull dir que podem anar traient vacances i posant com ens vingui de gust conforme a les nostres amistats o dèries que tinguem. Per tant, això no ha de ser un problema perquè el problema ja el teníem. Si confiàvem que l'Excel ningú ens esborrava res, aquí tampoc. I si algú feia l'Excel, aquí també ho pot fer. D'acord? Per tant, no ha de ser un risc que ens preocupi en aquest cas.
Però això és una gestió del temps de manera senzilla. No perdem el temps comptant correus. Digues. Però em sembla que només pots modificar-los tu perquè s'has posat tu. Jo, els que jo he fet servir només puc modificar els meus. Depèn. Si està configurat amb usuari i contrasenya, sí. Tu podries arribar a modificar qualsevol, realment. Jo els he vist com amb un candau, diríem, i, o no, no me surt allò de borrar el llapis d'editar i la paperera només que amb els que jo he obert. Penseu que no estem identificats. Quan no estem identificats, tots els usuaris som iguals. No sabem qui és qui. Per tant, sí que podem fer aquesta opció, a no ser que estiguem identificats. Digues. Jo sí que l'utilitzo i mai se m'havia acudit que algú podia canviar el d'un altre, o sigui que claro, m'ho apunto. Perquè no tens aquesta mala intenció. No se m'havia acudit, la veritat. Davant d'això, jo trobo una diferència llavors amb l'Excel, perquè l'Excel, si jo l'he enviat, jo sé que he enviat i allò sí que haurà quedat sí, no, registrat, no, però fixa't, jo estic parlant... Podrà canviar l'Excel final, però no el que jo he enviat, diguem-ne. No, però jo estic parlant de l'Excel que tenim en una unitat compartida i marquem creuetes lliurement. O sigui, sí, si és aquest el cas, evidentment, és igual d'una manera o l'altra. Si és un Excel que tu envies, sempre pots demostrar que tu vas enviar un Excel. Ja. Clar, però que és preocupant, perquè si tu has dit jo tinc aquestes hores lliures i això és per una convocatòria d'una reunió, que és els casos en què jo ho utilitzo, home... Hem de creure en la bondat de les persones. Si teniu alguna pregunta més? Bé, seguim. L'eina que hi ha sota, el Meetmatic, fa exactament el mateix. Simplement, és el mateix, funciona igual, té la mateixa dinàmica i l'aplicabilitat d'això, és a dir, que us he posat dues, però la de reunions i vacances o festius, però li podeu trobar desenes i desenes en funció de les vostres utilitats o necessitats que tingueu, d'acord? Més. Formularis de Google. Formularis de Google és un dels productes que hi ha dins de Google Drive, està integrat a Google Drive, i serveix bàsicament per això, per recollir dades. Podeu muntar fàcilment un formulari doncs, típic amb preguntes obligatòries, amb preguntes desplegables, que puguin triar diferents opcions, posar-hi tantes com vulgueu. Això, les preguntes que vagin responent els usuaris, els ciutadans, qui sigui, s'emmagatzema en un Excel de Google Drive. Per tant, heu de fer una mica el producte tancat. Com recupereu les dades? Gratuïtament, a través de Google Drive. Bueno, ja ens porta tot en el Drive, no? Una mica. Inconvenient. En aquest cas, la recollida de dades hauríem de vetllar molt que no siguin dades de caràcter personal. D'acord? Perquè les dades de caràcter personal haurien d'estar protegides. I no ens agradaria trobar-nos que encara que sigui com a moment de gestió, imaginem que nosaltres fem un formulari, el tenim 15 o 20 dies activat, i durant aquells dies, i després ja reciclarem o recuperarem aquelles dades, descarregarem l'Excel i esborrarem les dades que hi hagin al Google Drive. Però què pot passar en aquells 15 dies? O pot passar de tot? Vull dir, és un risc que hem de controlar molt bé. D'acord? Què podem recollir aquí? Satisfacció de servei dels nostres usuaris, dels ciutadans, recollir dades que no siguin excessivament personals. Aviam, si preguntem nom i cognoms i correu electrònic, bueno, aquí estaríem a la ratlla, diguem, no? De si és dada personal o no. Estaríem molt a la ratlla. I aquí hi ha assessories jurídiques que ens diria si és que ho és, perquè el correu electrònic, i altres ens diria, bueno, sí, però no, saps? Evidentment, no demanarem doncs, historials mèdics, comptes corrents, aquestes coses ja hauríem d'anar una mica més amb cura. Però a partir d'aquí, tot el que sigui, per exemple, satisfacció d'usuari i tot allò que sigui anònim, per què no? D'acord? Per què no? Bueno, és una eina molt útil, molt fàcil de generar el que seria el formulari i molt fàcil d'explotar els resultats. Per tant, ens dona un servei bastant positiu. D'acord? Sobretot, bueno, hi ha l'altre, que és el SurveyMonkey, que és una eina que funciona molt bé, però el problema és que només et deixa fer tres formularis gratuïts. A partir del tercer, el quart, vaja, s'ha de pagar.
Per tant, tant un com l'altre tenen les mateixes característiques. Tant per tant, anem al gratuït i així ens estalviem uns quartos, d'acord? Més eines. Presentacions en línia. Bé, aquí hi ha una mica el calaix de sastre de com fer presentacions en línia. Com podem presentar documents, d'acord? Començarem pel de dalt, el Prezi, perquè no l'explicaré. Tot el matí heu estat veient un Prezi. Això que esteu veient no és un PowerPoint, és un Prezi. Avantatges del Prezi. Primer, que el podeu elaborar en línia. El podeu començar a un lloc, acabar-lo a un altre, amb diferents ordinadors, cap problema. Segon, el podeu fer que sigui públic o privat. Privat només per vosaltres, públic perquè el pugui veure qualsevol altre. I una darrera opció que sigui col·laboratiu. Públic, privat i col·laboratiu. És a dir, tu obres un Prezi, el fas col·laboratiu i entre tots el podem fer. D'acord? Això ens afavoreix una mica un altre cop el treball col·laboratiu i participatiu. Què hi podem posar? Ho podem posar de tot. Imatges, vídeos. Vídeos que es poden obrir en vídeos de YouTube. D'acord? Qualsevol tipus de contingut, aquí i cap. Què ens afavoreix? Una mica doncs, el tema de que el PowerPoint, que seria l'altre, el clàssic, és molt lineal, és a dir, tota l'estona són diapositives. Tota l'estona són... Aquí el format, és quan el fas també en diapositives, però és més agradable a la vista. Una aplicació pràctica, que això en un curs, una sessió com aquesta, que es va fer a Lleida fa un temps, al cap d'uns dies em va trucar una persona que havia estat al curs i em va dir, mira, l'he fet servir per això. Vaig pensar, bueno, no és... A priori no se m'hagués acudit mai, però per què no? És evident que es pot fer servir pel que es vulgui. No era una presentació tipus la presentació que estic fent jo ara o la presentació d'un projecte, ni molt menys, sinó que tenien una necessitat, era de l'Ajuntament de Tremp, em sembla que era. Tenen l'oficina d'atenció al ciutadà. I ells tenen unes pantalles, bueno, una pantalla a la sala d'espera, on allà van posant els tràmits. I això ho tenien en format vídeo. Al cap d'un temps van voler actualitzar el vídeo i l'empresa que havia fet el vídeo els hi cobrava molts diners per canviar el vídeo. I es trobaven que davant d'aquesta situació, cada cop que volguessin fer un canvi, doncs havien de pagar. Aquella gent d'edició de vídeo, bueno, no en tenien gaire idea i van pensar que era inviable fer-ho ells. Van fer un Prezi. Un Prezi no cal que estigui manualment algú fent això que estic fent jo ara, sinó que pots anar a fer seqüències de 10 segons, 15 segons, de manera que vagi sol. I tenen el Prezi muntat que visualitzen tot el sant matí a la sala d'espera de l'oficina d'atenció al ciutadà amb tots els tràmits i amb totes les coses que van fent. Fins i tot, com he dit, que es poden posar vídeos que s'executin sols, o sigui, s'executa quan li arriba el torn, doncs de tant en tant apareix un vídeo, torna després quan acaba el vídeo va a la següent pantalla, va fent tota l'estona el circuit. D'acord? Això és gratuït. Bueno, és el temps que algú li dedica, un funcionari o empleat públic, que s'hi posa una estona. És gratuït en el disseny, és gratuït l'aplicació, és gratuït el que seria l'actualització. Per tant, li han donat una sortida, ja dic que a mi no se m'hagués acudit, però és interessant l'opció com a tal. No només una presentació interna, sinó una presentació externa. A partir d'aquí, totes les opcions que li vulgueu donar o totes les oportunitats que li vulgueu donar, és la pregunta que em fan sempre, és senzill de fer servir? Jo sempre responc, recordeu el primer dia que vau agafar un PowerPoint? Era fàcil? No és de les eines més senzilles, perquè ja em posaré una imatge o posar un títol, bé, quan ja li dius fem la transició, la musiqueta i no sé, ui, això ja és complicat. Ja costa una mica més. Per tant, penseu que aquesta eina té uns orígens o uns inicis bastant, bueno, com el PowerPoint, que li has d'agafar la idea i després és fàcil de fer servir. Si el feu servir, no heu de ser excessivament marejants. Les transicions es poden fer de moltes maneres, fins i tot començar a donar voltes en un cercle i que la gent acabi agafant una mica allò, l'efecte Lazarov d'aquells dels anys 60 o 70, que acabaves marejat i dius, ara no sé si estic a l'administració o està passant algun terratrèmol. Espera't, el micro, perquè si no, no arriba el so.
Així com amb les altres eines les veig molt clares de fer-les servir, en el cas aquest, els que treballem a la Generalitat, saps que hi ha un programa d'identificació visual i que quan fan presentacions, igual que els correus electrònics, igual que la papereria, igual que tot, està marcant la imatge corporativa que han de tenir. Llavors, si fem servir això una mica, ens n'anem de la... M'entens? De la imatge que hem de donar tots com a institució. Penso, no sé. Sí, sí, és totalment cert, però fixeu-vos. La imatge corporativa evoluciona amb el temps. D'acord? En lloc ens diu que l'eina corporativa de fer les presentacions sigui el PowerPoint. Això no ho diu en lloc. El que ens diu és, si feu un PowerPoint, utilitzeu aquesta imatge corporativa, que si l'escut al fons, que si... També es pot posar un escut al fons. Vull dir, si jo ara vull agafar l'escut del fons del PowerPoint aquell i el pugui posar aquí, també el puc posar. El logotip de la Generalitat també el puc posar a tot arreu. Fixeu-vos que el tema és que el pla d'identificació visual, el PIP, no s'està adaptant a totes les eines. Ho farà algun dia? Segurament, mica en mica. Correcte, les xarxes socials no tenien imatge corporativa, ara en tenen. Fa un parell o tres d'anys, més aviat tres, però va evolucionant. De fet, per exemple, i és un dels arguments que des del 2010, ja fa uns quants dies d'això, algunes guies de recursos per docents de l'Escola d'Administració Pública. L'Escola d'Administració Pública va editar una guia en la qual es donaven una sèrie de recomanacions als docents per fer presentacions, per preparar documents, no només presentacions en línia, sinó documents. I el 2010 ja es parlava del Prezi com a substitut del PowerPoint per fer més atractives o més dinàmiques les presentacions. Vull dir, que no s'estigui fent servir una imatge corporativa en un Prezi és perquè segurament encara no s'hi han posat. Si no, això va a poc, si no encara estaríem amb el certificat, paper carta i poca cosa més. Llavors, és l'evolució. Que mentrestant tu li vols donar una imatge corporativa, una presentació així i posar aquell, el logo de la Generalitat una mica tort, amb el fons difuminat, aquí també el podries posar. Es pot posar un fons d'això. Que vols posar sempre un WebGenCat o el logotip, també ho pots fer. No és problema. El que passa és que tot allò que facis en Prezi no complirà una imatge corporativa establerta perquè ningú l'ha establert. Llavors, estàs allà entre dues aigües de dir, quan algú em digui com ho he de fer, ja ho faré. Mentrestant, intento ser el màxim corporatiu possible perquè es vegi que això és un Prezi de l'administració. Bueno, és una mica justet, però al principi a les xarxes socials tothom feia el que podia. I després algú ho va harmonitzar, ho va incloure el pla d'identificació visual, mica en mica. Una mica és això. Fixeu-vos, bueno, el Prezi ja dic, un altre, sí, perdona, un segonet només, tenir en compte també que això es pot transformar fàcilment en PDF, hi ha una opció que ja t'ho fa, es pot descarregar al local, com és el cas, per si de cas no tens internet, bueno, una mica això. Tenia una pregunta aquí, després una altra. No, quasi aquí ja em penso que m'has contestat, perquè si fem això, per exemple, quan fos un PowerPoint necessites un lector de PowerPoint, si no allò no es veu. En aquest cas, què necessites, per a part de si hi ha imatges que hi hagi al YouTube, bueno, tenir connexió a internet, pel YouTube i tot això, hi ha algun altre...? No, mireu, quan vosaltres feu un Prezi i us el descarregueu en USB, a l'USB no es descarrega només la presentació, sinó que es descarrega tots els petits programes addicionals que pugui necessitar. De manera que t'estalvies que l'ordinador els tingui instal·lats, sinó que de manera tu t'has descarregat, ocupa poc, t'ho fa comprimit i després ho has de descomprimir, descarreguen no només ja dic, el fitxer, sinó un parell de carpetes amb els fitxers que fan que s'executi. Per tant, no necessites res a l'ordinador, sinó que ho portes a sobre. I l'altra pregunta que havia aquí, Anna. Jo volia preguntar, és que amb tablet no es veu el Prezi, no sé, amb sistema Android hi ha dificultats per veure o sóc jo que no ho sé fer... Tu l'estàs veient amb Android? És que ell tens Apple, no tens l'iPad. És una pregunta molt bona que fa la... I jo tinc tableta i no... Amb Android no es poden veure. Amb Android no es poden veure. A priori, bueno, clar, és que en funció de la tablet, jo crec que sí. No ho he provat mai amb Android, però hauria de ser compatible amb qualsevol sistema. Potser és que li falta algun complement. Sí, a veure, per exemple, el mòbil
yo, ciertamente, que es Android, no puc mirar el d'això porque le falta el flash. D'acord? El flash d'Adobe, que es gratuito, el pots descarregar des de qualsevol, segurament, botiga d'aquestes, Google Play o bueno, en teoria, es la única cosa que hauria de fer que no es veiés. Però amb aquest element, que sí que tens a l'ordinador, de fet, si vosaltres voleu veure el presi des de qualsevol ordinador, es demana el flash. D'acord? La trampa del Google del presi és que si ho mireu amb Google Chrome, no necessiteu el flash. Bueno, és una mica la trampa que podeu anar fent, però a priori es pot veure des de qualsevol dispositiu. No sé que li falti el connector concret, però bueno, és tan senzill com descarregar-se el connector que teniu. Una pregunta més? Sí. I aquest programa, el Pressin offline, com funcionaria? Offline? O sigui, com el tinc jo aquí ara mateix. A veure, offline, simplement el tindries de lectura. No el podries modificar offline. Seria autoexecutable? Sí, sí, o sigui, a veure, és tan senzill, vull dir, no té cap secret. Jo tinc l'USB posat a l'ordinador, no ho veieu, però confieu-hi, diguem. És tan senzill com anar, aviam, aquí, buscar l'USB, jo el tinc, a veure, aquí. Veieu que hi ha moltes carpetes? L'autoexecutable és aquest que es diu presi.exe. Això és el fitxer. Però els altres dos, les dues carpetes, fan que s'obri. Si no, no es podria obrir. Una mica, si jo faig això, a veure, veieu, s'obre, és només de lectura, no podria modificar jo res aquí, d'acord? És com si, però em garanteix poder-lo obrir sense connexió a internet, d'acord? Vaja, triga uns segons, no és molt, i ja directament s'obre. Amb els programets que porta addicionals quan te'l descarregues, es gestiona de forma molt senzilla, veieu? No, aquest no era, era un altre. Bé, doncs el busquem. Jornada, aquest sí que és. I és el d'avui. Bé, doncs, és tan senzill com això, s'executa ràpidament. Penseu, hi ha alguna versió d'escriptori que es pot descarregar, que sí que et permet, la versió d'escriptori, però aquesta és pagament, fer el presi sense estar online i després el puges al núvol. Bueno, la diferència és relativament poca, simplement això, que no necessites estar connectat a internet quan el facis. Però bé, ara mateix que tothom està connectat a internet amb ADSL, wifi i tot això, no has d'haver un problema, no has d'haver una diferència gran. D'acord? Bé, altres eines que hi ha aquí. Algunes eines de les que hi ha aquí, per exemple, l'SlideShare, serveix per pujar documents o presentacions i que puguin ser consultats en línia. D'acord? Seria agafar el PowerPoint de tota la vida i el pengem a internet perquè tothom el pugui accedir-hi. Nosaltres mateixos també. No cal que anem amb el PowerPoint en un USB i que l'anem passejant per tot arreu, sinó que hi podem accedir en línia. Es puja en qualsevol format, ja sigui PowerPoint, PDF, Word, el podem pujar i es queda al núvol. Es pot consultar per qualsevol. Si nosaltres ho habilitem així, la gent se'l pot descarregar, si no, no. O sigui, si jo pujo un PowerPoint i tot seguit el que faig és habilitar permisos perquè la gent se'l pugui descarregar, es podran descarregar el fitxer en PowerPoint i modificar-lo i fer el que vulgui. Si nosaltres volem que no, ningú se'l pugui descarregar en PowerPoint, no, també ho podem vetar. D'acord? Altres eines. Storyfy. Storyfy i altres com el... on està? El timerime.com serveixen per fer línies de temps. Línies de temps. De temps, sí. Línies de tiempo. És una cosa... buscarem un... Per què són? Mireu, imagineu que us buscaré un cas real que és molt senzill, el va fer el Departament de Governació, a veure si sóc capaç de trobar-lo, que no sé on està exactament, que serveix
veure, línia de temps, banc de dades. Aviam si està aquí i el trobem fàcilment. Això serveix per, en un projecte, poder explicar la temporalitat i l'evolució en el temps. D'acord? Imagineu, us posaré un exemple, us demanaré que us ho imagineu. Imagineu que jo ara, avui, vull explicar com va ser el procés de canvi de l'administració de la Generalitat a Girona, des que tothom estava en els seus departaments, en les seves seus, fins avui que esteu tots, o molts, o uns quants, majoria, a aquest edifici. D'acord? L'edifici al costat. D'acord? Jo podria fer una línia de temps dient l'any tal, l'edifici va ser adquirit per la Generalitat, van començar les obres, podria incorporar-hi fotos, es pot incorporar fotos amb una línia de temps, el dia tal es va inaugurar, primer va venir el departament de no sé què, fotos, vídeos, links, enllaços, el que sigui, links a notícies, i puc fer una evolució en el temps. D'acord? Això de manera audiovisual. També puc fer una línia de temps més senzilla que, bueno, no sé exactament on està, però sé que existeix. Per exemple, el Banc de Dades d'Ocupació, que és l'organisme, bueno, la gent que controla o que va comptant quants funcionaris hi ha, com som, com deixem de ser, de totes les administracions, es van plantejar en un moment donat que explicar numèricament, quantitativament, com era l'evolució dels funcionaris de les administracions públiques catalanes, numèricament no donava tota la informació. D'acord? Per exemple, si mirem el Banc de Dades d'Ocupació, hi havia un moment que ens deia que els interins disminuïen. Si som freds i només mirem les dades, no sabem per què passa això. Van crear una línia de temps on posaven tots els decrets, normatives, reglaments, tot el que estava passant amb el temps sobre els recursos humans de l'administració. De manera que en un moment donat ens deia, si juntàvem les dues coses, les dades quantitatives, amb el que havia passat qualitativament, t'adonaves que si baixaven els interins és perquè en un moment donat hi havia una taxa de reposició més baixa, o existien uns límits de contractació de personal interí, i que això explica les coses. Crear una línia de temps facilita la comprensió de les coses. Això va molt bé per gestionar projectes. En tal moment es va iniciar el projecte, en tal altre moment es va crear un equip de treball format per no sé qui, vam evolucionar amb un primer document i finalment ha passat això. D'acord? Les línies de temps ens expliquen aquestes coses, ens faciliten d'una manera gràfica la visualització d'un projecte. D'acord? A l'issue i a l'script, els dos de l'extrem, serveixen per fer revistes, publicacions. Nosaltres tenim un document en PDF, per exemple, un Word, i el volem presentar en format publicació llibre o revista. Sabeu aquesta típica aplicació que s'obre i que sembla que estiguis passant pàgines de diaris o de revistes? És això. És aquestes aplicacions. No cal una gestió molt complexa, simplement tu puges el document i t'ho transforma en revista. Clar, queda millor o pitjor en funció de la teva habilitat de muntar la pàgina, diguem, el Word, o el document que facis servir. Si tens molta traça i molt de disseny gràfic i tot això, quedarà millor o pitjor. Però el fet del paginat, aquesta presentació així, en llibre, t'ho fa l'aplicació en si mateixa. Què més? Pictochart, l'extrem de baix. Sabeu el que és una infografia? La generalitat, la transparència, per exemple. Sí. Una infografia serveix per quan disposem de molta informació, siguin dades, números o altra informació molt complexa, la volem simplificar molt ràpid. La volem presentar d'una manera senzilla. Impactes breus, dades concretes, que ens faciliti que internament o externament puguem acabar tenint una imatge global d'un projecte. D'acord? Això, Pictochart, ens permet fer és una eina en línia gratuïta que ens permet fer aquestes infografies. Seguint una mica el que comentava la companya abans de la imatge corporativa,
si PictoChart fa molts anys que es fa servir a la Generalitat, molts anys. PictoChart, fins fa un any, mica més, poc més d'un any, no té, no està inclòs al programa d'identificació visual, al pla d'identificació visual, el PIB, ara ja recull com fer infografies, des de fa un any, però hi ha infografies que es feien abans d'un any. I què es feia? Bueno, es posava el logotip de la Generalitat on bonament es podia i més o menys trampejàvem com podíem. Des de fa un any, ara sí, tenim una imatge corporativa que ens diu com les hem de fer, aquestes infografies. D'acord? Jo no sé si heu vist alguna, us n'ensenyo una ràpidament. Jo no em ficaré tant en el contingut de la infografia, però si anem a la pàgina del govern de la Generalitat, bàsicament, el document, a veure si el trobo, aquest. Tots els que estan aquí en dos minuts, això són infografies. I no sé si les heu arribat a veure mai. Per exemple, ja buscarem alguna que sigui... N'hi ha moltes, perquè durant... Fixeu-vos, n'hi ha tantes com 81. 82, ja anem per 82. Per exemple, busquem una... La Catalunya industrial, vale? És una política pública i si nosaltres ens fixem en aquesta infografia ens dona una sèrie de dades, d'acord? Juga amb l'impacte visual, l'impacte gràfic, amb alguna cosa escrita així amb titulars, d'acord? Alguna imatge doncs, que ens dona una petita llegenda. Això segurament s'ha extret d'una memòria, d'un document, d'un informe i són una mica els titulars que es volen traslladar, d'acord? Per fer infografies hi ha ben bé fins i tot gent que s'hi dedica molt a què vol dir cada cosa, com fer una bona infografia perquè sigui entesa, d'acord? Però, per exemple, aquesta, que parla sobre la xarxa de Rodalies de Catalunya. Fixeu-vos que aquí, a més parla de vosaltres, de Girona, no? Parla de la nova xarxa de Rodalies de Girona, de la nova xarxa de Rodalies de Lleida, i amb una mica de gràfic ens està explicant quatre idees bàsiques. Evidentment, això és fruit d'un informe, d'una memòria, d'un el que sigui, però explicar això és molt ràpid. La informació que es conté aquí doncs surt d'allà, de la memòria que sigui, i es va explicant. De gairebé tot es pot fer una infografia. D'acord? Igual que de gairebé tot fem memòries, de gairebé tot es pot fer la infografia. I finalment, aquests núvols de paraules seria, no sé si ho veus mai, us ho ensenyo, núvol de paraules, vindria a ser això. Això d'aquí, ho heu vist alguna vegada per internet? Això ho podeu fer vosaltres, és molt senzill de fer servir. No ho faré aquí, necessitem un flash concret i no tinc clar que estigui. Bueno, ho podem provar en tot cas, per no sigui dit. .com. De manera que... No, Word... A veure... Aviam... Ara, net.net, wordle.net. Per fer-lo, només hem de clicar a crear. Podem posar un text, el que vulguem, o podem posar una URL. Per exemple, si jo poso la pàgina web de la Generalitat de Catalunya, avui, o sigui, em sortirà el que hi hagi avui. Tot i que últimament la web de la Generalitat no em servirà perquè hi ha poca lletra i molta imatge. Però bé, provem-ho. Veieu que em demanen l'actualització d'un connector? No l'instal·laré perquè estaríem una estoneta, tan simple com actualitzar el connector i ho podríem fer. Però podríem fer coses com aquestes amb documents de Word, amb pàgines web, amb qualsevol de les eines que puguem fer servir. És una manera gràfica de presentar que paraules clau que volem destacar d'un document, d'una presentació, el que vulguem. És una altra manera de presentar, de fixar l'atenció, de centrar-nos, d'ensenyar.
Ja molt breument, perquè el que queda és molt curt. Teniu alguna pregunta sobre això? No? Bé, venint una mica d'on vinc, que és de l'Escola d'Administració Pública, ensenyar eines al núvol o recursos al núvol i no ensenyar determinats recursos formatius, semblava gairebé que em faltés alguna cosa, no? Que no estigués... Llavors, també hi ha eines d'aprenentatge al núvol. Això no és per treure feina a la gent de formació o per treure feina a la gent de l'escola, però sí que és una mica el model de formació o aprenentatge, allò que aprenem pel nostre compte coses que ens interessen i que complementa allò que ens ensenyen d'una formació més formal. D'acord? Són els cursos que podrem trobar gratuïtament en línia. N'hi ha moltíssims. Perdona? No. Al Mercat Lliure. Ella preguntava si a l'aula virtual de l'Escola d'Administració Pública. A l'aula virtual de l'Escola d'Administració Pública hi ha molts documents en línia, formatius. Però això, allò que posa MOOC, que en català té la connotació que té, M-O-O-C, són cursos massius, oberts, gratuïts i en línia. Qualsevol de les plataformes que hi ha al cantó d'aquí, d'acord, OpenClass, UNED, Coursera, podem trobar infinitat de cursos, alguns de les coses més estranyes, des de, jo què sé, l'alimentació del bestiar, a priori no ens interessa gaire, potser algú sí, com a afició, o pel seu àmbit de sectorial, si treballa al Departament d'Agricultura, per exemple, però altres són sobre anglès, idiomes, altres coses que ens poden ser útils. Hi ha formació que es pot trobar en compartir eines al núvol i que utilitza eines col·laboratives per aprendre, també. D'acord? Bueno, una mica, doncs, el que hi ha. I ara sí, finalment, hi ha una sèrie d'eines. Això, ja sé que hi ha aquí unes quantes persones que són d'administracions locals, però seguint una mica per acabar, i la vostra companya deia, bueno, però siguem corporatius, no? Cert, però no, tens raó, hem de ser corporatius, i hi ha una sèrie d'eines de les que us he ensenyat al núvol que la Generalitat de Catalunya, a través del Departament de la DGAC, Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió del Departament de la Presidència, ha anat creant amb el temps, que ens poden servir com a eines al núvol corporatives. Jo d'aquí en destacaria sobretot, la de baix de tot, que són formularis GenCat. Els formularis GenCat venen a ser els formularis de Google, però amb eina corporativa, i això vol dir que aquí sí que podem recollir dades de caràcter personal. Us deia, a Google, formularis de Google, les dades personals anem amb cura. Amb els formularis GenCat, el lloc on va parar la informació són servidors corporatius de la Generalitat. Es garanteix la protecció de dades. Per tant, aquí sí que ens aniria bé. Altres eines, doncs, per exemple, l'aula virtual, igual que dèiem, doncs, hi ha llocs d'aprenentatge. Doncs, a l'aula virtual, a banda dels cursos formals, hi ha formació d'autoaprenentatge i, a més, també hi ha materials que poden servir per complementar la vostra formació. E-Catalunya és una plataforma col·laborativa, alguns departaments, si aquí hi ha gent de justícia o gent de salut, segurament ho coneix, també algú de presidència. Bueno, vosaltres a l'escola sí que ho feu servir, E-Catalunya. Tots els departaments el fan servir, uns més, altres menys. Vull dir, està allà, és per crear espais de col·laboració, d'acord? D'una mica de debat, de col·laboració, coordinació de diferents tasques. I el del mig, el BIC, ve a ser un repositori de vídeos, fotos i àudios, corporatiu, d'acord? És el banc iconogràfic de la Generalitat. Però sobretot, si jo hagués de triar una eina que més o menys pugui fer servir moltíssima gent a la Generalitat i que ens garanteix alguna cosa que les eines al núvol que ens hem ensenyat fins ara no acaben de... És el formulari GenCat per aquesta protecció de dades. O sigui, no podem perdre l'oportunitat de recollir dades d'una forma senzilla. Ja dic, el formulari que us enviarà l'Anna el dilluns per omplir l'avaluació de com ha anat la sessió està fet amb això. No perquè hi hagin dades personals, sinó perquè és l'eina corporativa que fem servir. D'acord? I bé, per acabar, i si algú té alguna pregunta o el que sigui, doncs evidentment aquí
aquí estic per contestar-les i per comentar-les, quatre idees bàsiques o quatre petits consells de qualsevol de les eines. En primer lloc, han de ser eines, ens hem de fer una sèrie de preguntes, han de ser eines que donin resposta a una necessitat que tinguem. Ara no es tracta d'agafar totes les eines d'aquí i posar-les amb calçador a les nostres tasques habituals. Es tracta de veure si algunes ens serveixen, quines no, per què sí, per què no. Són fàcils de fer servir, no el primer dia. El primer dia tot costa. Però veiem que ens costarà, veiem que no ens aportarà problemes, que la podem fer servir. Guanyo temps realment, o me'n dóna més de feina. I finalment, si tinc un millor resultat. Si al final de tot això és útil, guanyo temps, no és difícil, he triat bé l'eina. Tot seguit, el temps passa molt ràpid. L'exemple que us posava abans, Delicious, ha evolucionat altres coses i per tant hem d'estar una mica al dia del que va sortint. Això no vol dir que cada dia que surt una novetat d'una aplicació diferent hem de canviar de seguida. Però això una mica està atents. Si a nosaltres ens va molt bé una eina que utilitzi, per exemple, un escriptori digital, potser ara ens agrada molt el símbol 1, està una mica el cas de coses que vagin apareixent d'aquest tipus d'aplicacions. Que veiem que amb el temps ens agrada més l'altra que la que tenim? Amb el temps, bueno, proposem-nos un canvi, veiem si el podem fer, com el podem fer. El canvi també ha de respondre a les preguntes anteriors. Si decidim canviar de plataforma d'aplicació o d'eina, ens permet utilitzar-ho fàcilment, etc. Hem d'anar aprenent contínuament. Un exemple que us donaré, jo vaig fer un vídeo de Prezi, un tutorial de Prezi, que està a internet, al cap d'una setmana canviava Prezi, canviava la seva estructura. Doncs l'hem de tornar a fer. No passa res. De moment tenim aquell, ara l'haurem de tornar a fer. Per tant, hem d'anar contínuament aprenent una mica els canvis que es van produint. I finalment, a la xarxa, a internet, podem trobar resposta a tots els dubtes que tinguem a qualsevol aplicació. Vull dir, imagineu, ara teniu aquesta presentació, ara us diré com accedir-hi. De fet, l'Anna us l'enviarà el dilluns, tampoc no és gaire important saber com. Trobareu aquesta presentació, trobareu uns tutorials de vídeo, però això se us pot quedar curt. I dius, i ara què? Vull més. Doncs hi ha vídeos, tutorials, informació, que trobareu en línia, gratuïtament, i que amb el temps fins i tot vosaltres potser un dia es trobeu que participeu d'un fòrum o algú respon alguna pregunta que vosaltres heu generat i després vosaltres sou els que responeu les preguntes. Al final, vosaltres podeu fer de mestres d'altres que han començat a fer una eina que vosaltres no fa temps no sabeu fer servir i amb el temps heu après. Jo fins aquí només dic una mica una frase final. Abans ens deien que quan estàvem als núvols estàvem badant, estàvem distrets. I ara potser estar al núvol, no als núvols, és ser una mica més innovador del que érem fins ara. D'acord? Jo res més a dir, que teniu el meu correu, qualsevol cosa que necessiteu, aquí em trobareu, i a sota hi ha el perfil de Twitter, perquè a vegades vaig dient coses sobre xarxes socials i eines que a algú o altre en un moment donat li poden interessar. Jo volia comentar una cosa, és que ha sortit un dubte a la pausa, que ho comentàvem tres o quatre persones, que com podem tenir l'elefant en el nostre navegador, l'elefantet aquell, perquè era una cosa que ens anava molt pràctic per guardar les pàgines, les adreces web en l'Evernote. Us heu fixat que sortia un elefant que si clicava es guardava l'adreça. No surt automàticament l'elefant. I llavors l'hem preguntat a en Jesús i es veu que te l'has de... baixar, no? Si ens pots explicar un moment. Sí, cap problema. Veieu, jo per no dedicar-hi temps, o sigui, per no perdre el temps mentre estàveu aquí i que no us distregués, ja l'havia instal·lat prèviament. L'única cosa que heu de fer és anar a Google, demanar Clipboard Evernote, Clipboard, que és el clip de l'Evernote, és el primer... En aquest cas sí que és el primer resultat de Google, no aneu al segon, no cal que aneu al tercer, us demana, cliqueu a sobre, us demana que us descarregueu,
sigui, quin és el sistema, quin és el navegador que feu servir, si feu servir Google Chrome, el Safari, el Firefox, l'Opera o l'Internet Explorer, d'acord? I un cop heu triat quin és, si trieu el Chrome, que és el cas, cliqueu a sobre, jo ara no m'ho farà perquè ja me l'ha descarregat, i veieu aquí que posa afegit a Chrome? És perquè ja me'l tinc afegit. Si no estigués afegit, em diria afegeix-lo. O sigui, Clipboard Evernote a Google, primer resultat, trieu el navegador i apareixerà immediatament aquí dalt. Ah, ah, diu si és el mateix amb el Digo. Sí, tot funciona igual. Sí, tots els clips de dalt, de qualsevol aplicació, del Delicious, de l'Evernote, del Digo, del que sigui, sempre és el mateix. Clipboard, el que sigui. I a partir d'aquí ho trobareu. No ho sé, si teniu algun dubte. Sí, Anna. El... Anem ja al passo. Sí, gràcies. Les descàrregues d'aquests programes no ens donaran problemes amb els ordinadors de la feina. Podrem descarregar i instal·lar alguna d'aquestes coses aquí? A veure, tots els programes que us he ensenyat, totes les aplicacions, no cal descarregar-ne cap. Ara bé, cap. Ni una. Ni el Prezi, ni l'Evernote, ni el Digo, res. Res de res. Sí, aquests sí. Petits complements, sí. Que és l'única cosa que us podria anar bé, aviam, no provoca res més que descarregar-se això. Ara bé, si vosaltres voleu la tranquil·litat de que després no us vingui l'informàtic o la informàtica amb tota la raó del món i, escolta, que vull fer servir això, m'ho descarrego, aviam, habitualment quan les coses es parlen no hi acostuma a haver aquests problemes. Per tant, podeu preguntar-ho, però no, no hi ha baixades o descàrregues addicionals sorpresa que no saps ben bé que t'has descarregat. D'acord. Molt bé, doncs moltes gràcies a totes i a tots per la vostra assistència i moltes gràcies, en Jesús. Fins una altra. Gràcies.